Uns 25 pilots de diferents companyies aèries s'han manifestat avui a la nova terminal 1 de l'aeroport del Prat per exigir més prevenció per la fatiga a la navegació. Els pilots volen que s'apliqui l'informe Moebus, que recomana que el límit màxim d'hores de vol diurnes sigui de 13 hores per les 14 actuals i de 10 hores nocturnes en comptes de les gairebé 12 que es fan ara. També afirmen que els pilots de companyies de baix cost tenen horaris més carregats que no pas els de les companyies de referència. Evidentemente están en clara desventaja con otras compañías en las cuales el convenio colectivo les protege, como algunas compañías de bandera.